En aquesta ocasió toca parlar de les ciutats defensores dels drets humans, un projecte que implica molts municipis de tota Catalunya i a la demarcació de Tarragona en formen part Reus i Tarragona. Ho podem encabir dins de l'ODS número 10 dedicat a la reducció de les desigualtats. I per parlar-la tenim amb nosaltres a Francesc Guirlo, tècnic de joventut de l'Ajuntament de Tarragona i al qual saludem. Molt bona tarda, senyor Guirlo. Bona tarda, com esteu? Molt bé, molt contents aquí de tenir-lo a Carrer Major. Com va sorgir aquesta possibilitat de formar part d'aquesta iniciativa? Si no m'equivoco, ja és el quart any que Tarragona en forma part. És el quart any que participa. Bueno, jo sóc Cisco Guirro i només sóc tècnic de cooperació. Diguéssim que aquesta iniciativa s'encaixa dintre del Pla Local de Cooperació de l'Ajuntament de Tarragona. És el quart any que hi participa i l'entenem com una possibilitat de fer incidència i sensibilització a la ciutadania en el moment en què tenim un instrument molt clar, que és l'educació per a la ciutadania global. I estàvem des de feia anys participant també dintre del que és el Fons Català de Cooperació i vam assabentar-nos que hi havia aquesta iniciativa, aquest projecte, que ja és la 14a edició, però per Tarragona és la quarta vegada que hi participa, del Fons Català de Cooperació coordinat amb la Comissió Catalana d'Acció pel Refugi. Amb elles doncs, hem anat tenint contactes i any a any ens generen una campanya de primavera i una de tardor, diguéssim, no? I en aquest cas és la de primavera i la metodologia crida l'atenció perquè al final és explicada primera mà, no? Una persona voluntària s'apropa a les escoles, als diferents centres, a explicar la seva vivència i la realitat en un espai on també està molt vinculat amb la gent jove. Sí, sobretot, mira, en el binomi, en el meu cas, sóc una persona privilegiada perquè atenc a les dues polítiques, les de joventut i les de cooperació, però podria ser que no de les 7 defensores que estan dintre del que és el cicle, no totes són joves, però especialment a Tarragona, alguna d'elles, sempre hi ha dues persones a primavera i dues a tardor, alguna d'elles intentem que sigui jove per precisament fomentar aquest activisme juvenil, per connectar-la en primera persona, com dèieu, i per generar i crear aquestes consciències, no? Despertar la consciència crítica i també treballar el que té a veure amb justícia global i aquells impactes que nosaltres entenem que vivim en un món, no? Cada vegada més globalitzat, però també localitzat, no? Que tenim sensibilitats a l'hora d'entendre que hi ha violacions de drets humans en molts indrets del món, països on hi ha desigualtats concretes i que poden tenir connexions precisament per la joventut, que són elles motor de canvi i que precisament doncs, hi ha iniciatives molt interessants. Estem parlant de persones defensores. El lema de la campanya, el lema de Ciutats Defensores de Drets Humans, entès que hi participen 30 municipis, 8 institucions i entitats, ens interpel·la en una gran xarxa de protecció internacional i ens fa cridar juntes, defensem els qui defensen, no? Són gent que sol·liciten protecció moltes vegades i que reben amenaces, reben injúries, reben persecució i el que es fa en el marc del que és el Fons Català de Cooperació i la Comissió Catalana d'Acció per Refugi és portar-les, desplaçar-les fins a les localitats catalanes, se'ls fa una gira per diferents ciutats i dintre d'aquestes ciutats es defineix quina seria l'acció a implementar. Doncs es pot treballar amb centres educatius, per tant, un espai més protegit, amb joves, on es connecta i es transfereix quina és l'experiència, trajectòria i vida de cadascuna. Per exemple, aquest és el cas de l'any passat, doncs aquí a Tarragona, un institut va rebre la Yes Limi, que és una cantant de rap a El Salvador, on vivia persecucions constants i que ens explicava les amenaces que tenen la població del Salvador degut al govern del constituït il·legalment, podríem dir, el president Bukele. Llavors, ella com a jove explica com vivia al carrer i com anava defensant grans causes com és el feminisme, els drets de les dones, etc etc. Aquest any, Tarragona ha optat per dues figures concretes, no? I una és la Catalina Salazar, xilena, i l'altra és Combatants for Peace, la Iris Gur i la Maisha Nin. Clar, són dos, o sigui, són en aquest cas tres persones, no? que tractant per un costat la xilena, la senyora Salazar,
també és això, activista i artista de hip-hop, que és curiosa la... És jove, l'Academia Safari és jove, té 26 anys, podríem dir, no? I ve d'un context on el que ella denuncia especialment, si em permets, és explicar-nos que el món llatinoamericà, la gent jove, pateix molta violència, no? Als carrers, i que és segurament del nucli de població que amb més experiències de violència està vivint. A Xile, ella doncs, en l'institut com a universitat es forma en ciències polítiques, té l'espartada com manifestar-se mitjançant el rap i crea l'associació Hip Hop Social. El Hip Hop Social el que farà és intermediar en un moment en què Xile es desperta una gran revolta, l'esclat social del 2019, on hi ha mesures de repressió vingudes a terme degut a una pujada de preus de transport, la ciutadania surt al carrer i la gent jove pateix molta d'aquesta repressió. Llavors, què fa Catalina Salazar? Anar a parlar i negociar amb els governs, amb la policia, per a aquestes persones joves, i el que està fent ara són tallers de rap dintre les presons, no? Per intentar capacitar-les, per intentar dotar-les d'arguments i de lluita. No? Catalina Salazar, us explico perquè no sempre ha sortit bé, i Catalina Salazar havia de venir demà a l'Espai Jove que sigui Tarragona, però al final no podrà venir, degut a que no pot sortir del país, per una qüestió logística i de conciliació laboral. La tindrem a la tardor, però sí que l'experiència de dimarts vinent a Tarragona, el 16 d'abril, tindrem l'oportunitat de tenir dos dones, en aquest cas, no necessàriament joves, però dos dones, que d'actualitat ens porten doncs, la crua realitat del que es viu en la guerra Israel-Palestina. Elles són la Mai Shanin i l'Iris Gur. L'Iris Gur i la Mai Shanin han estat combatents, han estat lluitant dintre les files, en aquest cas de l'Iris Gur, amb les files de l'exèrcit israelià, perquè el que fa l'exèrcit és reclutar, i és obligatori, el servei militar per noies com nois en l'estat israelià. I la Mai Shanin, que és una activista que va participar de la segona antifada. Què fan des del 2007, si no m'equivoco, és construir diàleg de pau, construir narratives d'enteniment, no? Narratives que permetin buscar solucions de pau. En el cas de la Iris Gur, ens explicarà, no?, que ella s'ha trobat en una situació, en aquest cas com a mare, que la seva filla es va negar a participar o a formar part de les files de l'exèrcit israelià. I arran d'aquesta insubmissió, podríem dir-ne, busca argumentaris, busca prous pals de paller, no?, per agafar-se i per donar suport a la seva filla. I és quan ingressen en aquesta associació del Combatants for Peace, on hi participen doncs, diferents persones ciutadanes, tant del poble israelià com del poble palestí. Clar, són històries que encara que siguin lluny, no, toquen de prop quan arriben aquestes vivències i que no estan tan lluny, i també és important agafar consciència d'aquestes realitats que existeixen al món. Cada dia, sí, cada dia ens despertem, no?, amb alguna notícia d'actualitat, o sabem que les capçaleres dels mitjans de comunicació és parlar sobre el conflicte Israel-Palestina, sobre el posicionament dels diferents estats. Es parla molt de violència, es parla molt de guerres, es parla molt de morts, però es parla poc de solucions de pau, i més quan venen i provenen de la pròpia, dels diferents pobles, en aquest cas, que busquen solucions de pau des de fa anys. Per tant, és important iniciatives com aquestes, no?, que posin a les persones en el primer pla. Hem estat parlant amb el Francesc Guirró, tècnic de cooperació de l'Ajuntament de Tarragona, al que agraïm moltíssim el seu temps i que vagi molt bé aquest acte del dimarts. Molt bé, a vosaltres.